primer que es fa a la Clara és provar de fer una llufa. Per estar preparada pel dia 28. Avui ja... Vosaltres? A la classe no paren de parlar de llufes grans, de llufes petites, que si en sap retallar, que si no en sap retallar, que si t'atreveixes a enganxar-ne una. Però una llufa no és un pet.